Tal i com havíem vist al primer vídeo sobre els bolets al·lucinògens, aquests fongs són coneguts des de molt antic, però també en tenim clares mostres pel que fa a la història més recent. De fet, l'any 1955, Valentina R. Gordon va ser la primera occidental a participar en rituals indígenes on s'utilitzaven bolets. Un any més tard, Roger Haim va identificar un bolet al·lucinogen que va ser portat des de Mèxic i que es coneixia com a psilocibe. Posteriors investigacions van demostrar que aquest contenia psilocina i psilocibina. Aquestes investigacions van dur els estudiosos de Harvard a viatjar a Mèxic per constatar-ne els efectes i fer-ne un estudi psicològic i religiós. I encara que això els va costar la plaça a la prestigiosa Universitat Britànica, van portar els bolets màgics al món occidental. A principis dels anys 70, nombroses espècies de psilocibe es cultivaven arreu del món i cal dir que, degut a les senzilles condicions de cultiu, s'han convertit en les drogues al·lucinògenes més utilitzades arreu. Algunes espècies conegudes són Conocibe smithi, Panaeolus subalteatus, Psilocibe cubensis o Psilocibe cyanescens. El perquè dels seus efectes el trobem en la psilocibina, que quan s'ingereix es trenca donant lloc a psilocina, substància responsable dels efectes al·lucinògens. Com en moltes altres substàncies psicodèliques, els efectes d'aquest fong són subjectius i molt variables depenent dels consumidors. Habitualment, però, els efectes duren entre 3 i 8 hores, encara que poden semblar molt més llargs, ja que la psilocibina altera la percepció del temps. A més, la concentració de psilocibina activa és variable depenent de les espècies i en ocasions també del bolet. La ingesta d'aquest fong produeix un increment de l'energia i de les percepcions, sensació de benestar i pèrdua de l'estrès. També indueix a l'increment del ritme cardíac i de la pressió sanguínia, relaxa la musculatura i dilata les pupil·les, sense oblidar que provoca també una possible pèrdua de gana i sensació de fred a les extremitats, a més de nàusees. L'efecte més característic d'aquest fong són els grans canvis a nivell sensorial, tant auditius com visuals i tàctils. Es perceben els colors més vius i un halus al voltant de les llums. A més, es té la sensació que l'ambient es fon. Pel que fa als canvis auditius, els sons se senten amb més claretat i profunditat, i en ocasions es pot experimentar sinestèsia. La sinestèsia és un fenomen que fa que es vegi un color quan se sent un so determinat. Cal dir, però, que no tots són avantatges, ja que tant poden produir sensacions molt agradables com molt desagradables. Un risc és l'existència de bolets salvatges molt similars, que són tòxics i en ocasions mortals. Aquests fongs també tenen un ús mèdic. S'han utilitzat per tractar malalties com la cefalea i també per combatre desordres obsessivo-compulsius o depressió, on en molts casos ha fet remetre la malaltia durant mesos i sense efectes secundaris. Aquests tractaments, però, encara s'estan investigant. Pel que fa a la legislació, malgrat la psilocibina i la psilocina es troben a la llista de drogues de les Nacions Unides des del 1971, els bolets que les contenen no hi són, i, de fet, la compra de bolets frescos està permesa en alguns països. En el proper vídeo de bolets al·lucinògens podreu conèixer més detalls de l'amanita muscària o Rexboard.